Doncs des de Calàbria 66 tenim amb nosaltres Antonio Guillem, president de Cocarmi, que és l'entitat que agrupa a totes les entitats amb discapacitat. Per tant, fan de finestreta única i de totes aquestes aportacions. En aquest sentit, Antonio, ens podies parlar d'un pacte que sembla que n'hi ha o que vol impulsar el govern amb totes les entitats de discapacitat? Sí, és un compromís que va adoptar el president de govern i que d'aquesta manera s'està començant ja a treballar, que ens té a tots una miqueta treballant en aquest tema, perquè pot significar una qüestió molt important per definir en els propers anys, que és quines serien les polítiques a posar en marxa per fer efectiu el principi d'igualtat d'oportunitats de les persones amb discapacitat i definir nous serveis i definir nous pressupostos, que seria el que marcaria l'etapa dels propers anys. Molt. Això esperem que arribi a bon port i que tingui conseqüències positives per a les persones. Heu fet alguna reunió amb el...? Hem fet ja reunions de treball i, per tant, els treballs estan iniciats. El que encara no podrem valorar és com acabarà, perquè això acabarà quan realment els compromisos estiguin sobre la taula i hi hagi els recursos ja disponibles.